No vull allargar-me molt, és a dir, el que sí que voldria dir és dir un parell de detalls importants. Aquest any tenim la sana intenció, bueno, el de sana poseu entre cometes si voleu, de penjar el vídeo d'aquest acte a YouTube, perquè així es diu, pugui quedi a la memòria. Per això necessitem l'autorització explícita de totes les persones que s'aixecaran i que vindran aquí, i que a més està bé que, ja, que se'ls reconegui la cara i se'ls vegi la cara. Tots suposo que haureu rebut ja, haureu tingut el paper, el que no l'hagi lliurat perquè no s'hagi enterat o perquè se l'hagi oblidat, aquí tenim per signar. Si la persona que s'aixeca és menor de 18 anys, sisplau, la signatura té que ser la del seu pare o mare o tutor, que esperem que també estigui aquí amb ell. Hi ha molts detalls de l'Olimpiada que me'ls guardo per després, perquè ja és una cosa molt específica dels 21 participants a l'Olimpiada de Física i tampoc vull avorrir la gent. El que sí vull fer públic i notori, el meu agraïment a tots ells, perquè suposo que per primera vegada a la història hem aconseguit, és a dir, que tota la burocràcia estigui llesta. És a dir, avui ha sortit cap a Madrid ja la llista definitiva amb totes les dades habides i per haver, que inclou, és a dir, la data de caducitat del DNI, és a dir, perquè ho demanen a Madrid, no sé per què, però la demanen, és a dir, de tots els 21 participants. Som la primera, el primer que ho enviem, m'han felicitat. I jo us felicito a vosaltres perquè, en definitiva, els que heu omplert són vosaltres. Jo simplement he fet una consulta a la base de dades i he generat un Excel, l'he posat adjunt amb un correu i he acabat. O sigui que la meva feina era poca. I dit això, pràcticament ja no vull dir res més, és a dir, sinó reconèixer, que ja ho faré al final també, és a dir, la feina de tots els nois i noies que avui ens surten premiats, reconèixer la feina de les seves famílies i la tasca de les seves famílies, perquè sense el seu suport, interès, ànim, difícilment haurien arribat fins aquí, i també reconèixer la feina dels seus professors, tutors, que els hi han ajudat i els han fet fàcil la vida. Nois, penseu que això de la ciència és com un castell. Hi ha una pinya a baix, és a dir, i tots ens posem sobre les esquenes dels que estan a sota. Vosaltres, d'alguna manera, ara sou les enxanetes. Teniu que pujar, apujar-vos en tota la gent que us ha suportat, és a dir, fins ara, és a dir, per arribar més amunt, és a dir, i arribar a dalt de tot. Dit això, que m'ho vaig pensar ja a la nit, i vam pensar que quedava bonic i nostrat, ara ja callo, i en Joan Garín, és a dir, donarà la veu, és a dir, a la conferència que tenim ara, és a dir, que va d'un tema, diguem-ne, d'interès, perquè és el tema de l'any. Sisplau, Joan. Bé, la conferència que tot seguit farà en Pere Grapí, doncs està lligada amb el 150 aniversari de la celebració de la construcció, la publicació de la taula periòdica de Mendeléiev. El professor que farà aquesta conferència, que és en Pere Grapí, és llicenciat en Ciències Físiques per la Universitat de Barcelona i doctor en Filosofia i Lletres en l'especialitat d'Història de la Ciència per a la Universitat Autònoma de Barcelona. És catedràtic de Física i Química d'Ensenyament Secundari. Bàsicament s'ha dedicat a l'estudi de les ciències, de la química en particular, a finals del segle XVIII i principis del segle XIX, i les relacions entre ciència i ensenyament. La seva docència en història de la ciència, doncs bé, com va ser professor associat a la Universitat Autònoma de Barcelona, sempre dic, explicant història de la química d'aquesta època, finals del XVIII, principis del XIX. Posteriorment també va fer algun curs a la Universitat de Bretanya Occidental, a Brest, i un altre a UPC. De fet, té publicats dos llibres, l'últim és d'aquest any, o sigui,
se me va sortir aquest mes, i explica la història dels instruments que han servit per mesurar l'aire, la respiració, etc. En té un anterior publicat per la Universitat d'Alacant i aproximadament una vintena d'articles en revistes, sobretot d'història de la ciència, de la química en aquest cas, i ensenyament. Tot seguit passo la paraula al professor Pere Grapí. Bé, aquest any, com ja he dit amb la presentació d'aquest acte, l'Assemblea Nacional de les Nacions Unides de l'any anterior l'ha dedicat a la taula periòdica. No és la primera vegada que la UNESCO, a través de les Nacions Unides, doncs, fa una mirada al món de la química. El 2011 ja va ser declarat l'any internacional de la química, el 2014 l'any internacional també de la cristal·lografia, per tant, una disciplina associada també a la química, i no volia pas deixar de passar, ja que estem en un acte de la Societat Catalana de Física, que l'any 2005 va ser declarat també l'any internacional de la física. En particular, aquí a Catalunya ha estat la Societat Catalana de Química la que ha estat coordinant d'alguna manera tots els actes al voltant de l'any internacional de la química que se celebra doncs, aquí al nostre país, deslocalitzat doncs, per les quatre províncies, i que va tenir un acte d'inauguració així més solemne a principis de febrer, una setmana després de que s'inaugurés oficialment a París. Qualsevol informació que vulgueu saber sobre actes que es fan al voltant de l'any internacional de la taula periòdica aquí a Catalunya, doncs més heu d'entrar a la pàgina de taulaperiòdica.cat i veureu tot el conjunt de conferències i altres actes que es van celebrant quasi bé fins a final d'aquest 2019. Bé, aquesta xerrada que tenim avui aquí, a mi m'agradaria enfocar-la de manera doncs, que fos el màxim entrenadora. Per tant, no entré ni molt menys en cap aspecte tècnic ni acadèmic de la taula periòdica, entre altres coses, perquè potser els que sou alumnes doncs, ja en sabeu molt i us avorriríeu, i llavors això de la taula periòdica doncs, té bons i mals records per tothom, si en la seva època d'estudiant li vam fer, memoritzar aquesta taula periòdica. Llavors jo em centraré sobretot en enfocar el període en què es va generar la taula periòdica de Mendeleev i els anys al voltant dels quals doncs, Mendeleev va elaborar aquesta primera taula periòdica, sobretot situada en el seu context, el context acadèmic també, evidentment, però històric, social, polític que tenia aquell moment en què Mendeleev va elaborar la seva taula periòdica. Tenim un problema, que jo... Ara. Bé, aquí com podeu veure, tenim uns quatre skylines, ho diem, perfils d'horitzó ben coneguts, no? Però tots són prou evidents, del de Barcelona, el de París. Ah, perfecte, ja us avisaré. El de París, el de Londres o el de Venècia. Per què us poso això? Doncs perquè quan veiem una imatge com aquesta, qualsevol de les quatre, ens aboquen molts coneixements. Ja sigui perquè hem estat en aquests llocs, perquè hem viscut, perquè hem llegit, hem estudiat, pel motiu que sigui, qualsevol d'aquests skylines ens aboquen quantitat de coneixements al voltant de la ciutat a la qual ens referim. Bé, si us passo aquest perfil, doncs li passo mica el mateix. Doncs que heu estudiat química o que, recentment, o per aquells que no tan recentment doncs, heu passat per algun estudi i ja estiguis de batxillerat o d'universitat, doncs aquest perfil és reconeixible com el perfil de la taula periòdica. Quan el veiem, no ens l'imaginem així realment, però ens aboca tota una quantitat de símbols, de continguts que hi ha aquí dins, que sabem d'alguna manera que són com les peces d'un Lego, a partir del qual doncs, es pot construir pràcticament doncs, tota la matèria coneguda, tots els compostos naturals o no, artificials,
que són habituals a la nostra vida quotidiana. De fet, suposo que pocs laboratoris de química els hi falta en algun lloc o altre de les seves parets una taula periòdica. És un valor icònic el que té aquesta taula periòdica. Bé, això és una mena d'espoiler. Arriba al final ja de tot, perquè és la versió última que de la taula periòdica disponible, que es va aprovar l'any passat per la IUPAC, i és la versió en català d'aquesta taula periòdica, publicada per la Societat Catalana de Química. Només la poso, no tan sols per dir que és l'última versió, sí? Que tenim, sinó per intentar dir-vos això. És aquella mena de perfil que veiem el tenim aquí ple de símbols. En total hi ha 118 elements avui en dia. D'aquests 118 elements, 90 són naturals, i la resta, 28, són sintètics. En tot cas, recordar només una cosa que després, més tard, potser ens farà falta recordar-la també. Aquí no sé si es veu, sí, que es veu millor a la pantalla que no pas el que veig jo. A cada casella, a banda del símbol i molta informació que hi pugui haver-hi, hi ha un número a la part superior esquerra, 1, 2, 3, 4, que és com una mena de matrícula de cadascun d'aquests elements, que després, doncs, per al contingut de la continuació d'aquesta xerrada, ens farà falta, doncs, potser recordar-ho. Bé, us passo tres diapositives que els comento després una mica ràpidament. Això és un plànol del metro de Barcelona, això és una entrada, doncs, a la ciutat de París a través del seu perifèric, i això és un balanç d'una empresa, qualsevol balanç econòmic d'una empresa. Podria ser també el balanç d'una comunitat de veïns a la qual nosaltres estem vivint, i així de simple per no ficar-se en el cas d'una empresa. El que tenen en comú tot això, de la periòdica o aquest mapa del metro o aquesta entrada de carrers a París o bé aquest balanç econòmic. Tots són, tots serveixen d'alguna manera, si es vol, per fer alguna mena de previsió. Està clar que si volem algú guiar-lo per anar a qualsevol lloc de Barcelona, que és la millor combinació de metro que podem fer, això ens seria d'una gran utilitat. No cal dir-ho. O si a més a més volem entrar a París per una de les no sé quantes portes que té l'entrada de París des del perifèric, doncs allà molt bé calcular tot el recorregut que hem de fer per anar al lloc, a l'hotel en el qual ens volem entrar. O canviar una mica de temàtica, no? Tots sabem que aquest balanç serveix per informar-nos de l'estat econòmic d'aquesta empresa o de la comunitat de veïns en la qual vivim, i que serveix també per fer previsions. És evident que si ens ensenyen aquest balanç, si és d'una comunitat de veïns, que és molt més simple d'entendre, ens podem saber si la comunitat va bé, va malament, si ens podem permetre algunes despeses o no. La gent que entén molt en aquests aspectes de gestió econòmica, quan veuen un balanç d'aquest, saben ben bé aquella empresa com està. Està bé, està malament, què pot fer, què no pot fer, en fi. És les característiques que tenen aquestes quatre coses que us he ensenyat. Ser capaços de fer alguna previsió. Però té una altra cosa important que m'agradaria destacar. Tot això són superfícies planes, són un full. Una superfície plana de taula periòdica, aquest mapa, o bé el full de l'estat de comptes d'una societat. I, de fet, no hi ha res tan fàcil com de dominar com és una superfície plana. Si disposem d'un full ple d'informació, és una manera de disposar d'una eina realment potent per dominar una situació o bé per dominar tot un àmbit de coneixement. Imaginem-se que volem explicar a una persona quin és el millor recorregut que ha de fer per metro per Barcelona i no tinguéssim el plànol. Podríem fer-ho, evidentment, però ens costaria molt. O que volguéssim convèncer un veí que la comunitat va molt malament i, per tant, no podem fer segons quines despeses si no tinguéssim el balanç davant. No donem massa importància que s'acta amb una superfície plana la quantitat d'informació que hi podem trobar. De fet, no ens en donem compte de l'important que és fins que, evidentment, no ho tenim a les mans i no podem fer-ho servir. Bé, a la taula periòdica li passa una mica això, o bastant això. Per això he titulat la xerrada d'avui una visió en dues dimensions de la química, perquè
la taula periòdica no és res més que un full, dues dimensions, amb una quantitat enorme d'informació i que permet fer previsions, els químics, diguem, professionals, doncs, sobre multitud doncs, de combinacions que es poden produir i els que són estudiants doncs, també aprendre a fer aquest tipus de previsions. Bé, ara us passaré una mica ràpidament diferents versions de taules periòdiques que hi ha hagut, o que, algunes poques. No hi vull extendre molt amb això, n'hi ha moltíssimes de versions de taules periòdiques actuals i sobretot aquest any, que se celebra aquest aniversari, se n'han publicat moltíssimes i per tant hi ha una abundant literatura sobre diferents versions de taules periòdiques. Aquesta una en tres dimensions, aquesta una que... una versió tipus espiral de taula periòdica, una circular, una que simula una galàxia química on al centre de tot no se sap ben bé què hi ha, com si és un element primogeni a partir del qual es generen tot el reste d'elements. Aquesta circular, hi ha tota una varietat de taules periòdiques que ens puguem arribar a imaginar, de configuracions de taules periòdiques. Em paro amb aquesta, que és molt poc peculiar. És també una taula periòdica dels 90 elements que hi ha a la naturalesa. És una taula que es va aprovar també l'any passat per la IUPAC i és una taula que ens mostra l'abundància relativa d'aquests 90 elements. Amb una peculiaritat, si veieu les llegendes que hi ha al peu de la diapositiva, veureu que segons el color de cada sector, doncs són elements que estan amenaçats seriosament en els propers anys, o bé que augmenta el perill doncs, de que desapareguin si comencem a fer-ne un mal ús, o que són de disponibilitat limitada, o que n'hi ha molt, no han de patir massa, o alguns, els que estan en negre, doncs, que s'han obtingut doncs, en països on doncs, hi ha conflictes normalment bèl·lics, i per tant les condicions que s'obtenen, doncs, no són les més adequades. Tant una taula per reflexionar sobre potser el mal ús que fem d'aquests elements. Alguns d'ells, potser, si es continua explotant d'aquesta manera, en tindrem d'aquí 100 anys. O potser ens anirem a unes, diguem, profunditats dins de la naturalesa que els farà molt inaccessibles i molt cars d'obtenir. O altres que ens poden fer doncs, reflexionar sobre l'ús d'elements amb els nostres mòbils obtinguts en països en els quals els conflictes bèl·lics i l'opressió de les persones que estan allà per obtenir-los doncs, és inacceptable. Per tant, una mica de reflexió sobre els elements que tenim a la naturalesa. I per acabar, us mostro la versió més antiga que es coneix d'una taula periòdica. No és la de Mendeleev, és a dir, més antiga vull dir que estigui visible, que estigui per observar. Es va trobar l'any 2014 a l'Universitat de St. Andrews, Escòcia, i és una taula impresa al voltant del 1885, no és la data no és ben bé aquesta, exactament no es coneix bé, però d'aquesta per posar-ne la primera que es fa anar, i que es va elaborar a Viena. A la part inferior dreta veieu la mateixa taula, però restaurada. I per tant he pensat que era bonic poder veure l'últim espècimen que tenim de la taula periòdica. Bé, per què en particular als químics ens agrada tant classificar les coses o en ciències hi ha tantes classificacions? Aquest és un exemple que podríem pensar que s'assembla a la taula periòdica perquè té aquesta configuració, no? Les columnes, unes files, uns símbols que són, no són els símbols que coneixem nosaltres, són símbols alquímics i per tant s'assembla a la taula periòdica, en aquest sentit, amb el seu perfil. Bé, no és ni molt menys això, després entra un moment amb una mica més de detall. Bé, les ganes que apareixen ciències, per exemple la química, en fer classificacions, això comença a sorgir a l'època de l'Il·lustració, a principis del segle XVIII, quan es té la creença de que tot l'univers, tot el món és un tot ordenat i que per tant les lleis que regeixen aquest món són unes lleis constants, fixes, i que potser classificant tot allò que es coneix al món natural, doncs podem arribar a conèixer aquestes lleis com una mena d'inducció a través de les classificacions. I per això es classifiquen plantes, es classifiquen minerals,
es classifiquen també substàncies, fins i tot arriben a classificar conceptes. Bé, aquest és un exemple d'una primera classificació de substàncies químiques. No entro en detall a explicar-la perquè no és pas el cas. Només dir-vos que la taula, normalment aquestes taules es coneixen com taules d'afinitats, però la primera taula, com podeu veure en francès, és una taula de relacions. És a dir, què vol dir això? És una taula en la qual els elements, les substàncies que apareixen aquí, les que estan en columnes, l'única que, diguem, interpretació que es pot fer, tenen una mena de relació entre elles. Estan en la mateixa columna, s'assemblen d'alguna manera. Aquesta és la idea que té aquesta taula i que després ens convindrà tenir present quan veiem la taula de Mendeleev. Bé, per què he escollit aquest exemple i no pas un altre? Doncs perquè aquí tenim la primera publicació que es té de la taula periòdica de Mendeleev. Va aparèixer publicada en el segon volum, el 1869, d'aquest llibre Principis de Química, on a la plana de l'esquerra veieu aquesta primera taula periòdica original de Mendeleev. Per què es va fer això en un llibre de text? És la mateixa taula, a més que us he posat una mica més ampliada perquè es pugui veure. Una cosa a dir, ja sé que és una evidència, està escrit en rus, no és una cosa val a dir, ja ens ho pensàvem, no, és important. Fixeu-vos, després ja hi tornem a passar amb això, que els símbols que ja més o menys coneixem, no pas tots, a la dreta hi ha un número que és el pes atòmic, ja en parlem una miqueta per sobre d'això de l'element, i fixeu-vos que en alguns casos, al costat del pes atòmic, com és el cas d'aquí, per exemple, d'aquest o l'altre, perquè ara hi ha un interrogant. Això què vol dir? Doncs que no està segur l'autor, en aquest cas Mendeleev, que aquest sigui el pes atòmic exacte. Però hi ha alguns casos en què l'interrogant està a l'esquerra del símbol. Fixeu-vos aquí, aquí i aquí, i algun altre, en què el pes atòmic doncs el dona per segur, però en canvi hi ha interrogant. Què vol dir això? Ja anirem, doncs, veient a poc a poc. Bé, per què Mendeleev va fer la seva primera publicació de taula periòdica amb un llibre de text? Això ens fa falta per això anar una mica enrere, fer una mica d'història i conèixer una mica el personatge. Després ja l'anirem intercalant amb altres explicacions per acabar de completar-ho tot. Neix a Tobolsk, que és la Sibèria, això és la perifèria de Rússia. Tampoc és una cosa, diguem, anecdòtica. És una persona que és un rus, a la perifèria d'Europa, que neix a la perifèria de Rússia. Per tant, molt allunyat dels grans centres de producció científica d'Europa, Alemanya, França, Anglaterra. Família numerosa, com podeu veure, de 14 germans, el pare mor quan ell és un adolescent, i entre els anys 51 i 55 va estudiar a Sant Petersburg, a dos llocs, l'Institut Pedagògic, que havia estat un institut de formació del professorat, però després va esdevenir un centre de recerca, i finalment a la Facultat de Física i Matemàtiques. Per tant, a la Facultat de Física i Matemàtiques obté una ajuda, una beca, per entendre'ns, amb la condició que quan acabi els seus estudis doncs serveixi el país com a professor d'ensenyament secundari durant dos anys. I això li va tocar, per això li va tocar anar a la península de Crimea durant dos anys a una escola d'ensenyament secundari. Quan acaba aquest període va guanyar una beca per una estada a Heidelberg, a Alemanya. Aquí us he marcat amb negretes algunes parauletes, com Heidelberg, perquè després hi tornem a passar. És important aquesta estada. Ara l'esmento com una part una mica de la seva biografia. Quan acaba aquesta estada a Heidelberg, torna a Sant Petersburg, l'any 1861, perdó, m'oblido una cosa, quan està a Heidelberg, està en el laboratori d'un químic important de l'època, Sir Robert Bunsen, el del cremador de Bunsen, us deu sonar a molts de vosaltres, no? I allà està molt a disgust, és un personatge atípic, Mendeleev, tan a disgust que es munta al seu propi laboratori a la pensió on estava, demanant un crèdit. Per tant, quan torna de nou a Sant Petersburg, és una persona que no és totalment desconeguda, no és ningú per entendre'ns, i amb unes dificultats econòmiques, com podeu pensar, importants. Ha de pagar, diguem, el seu habitatge, el seu manteniment, i ha de tornar el crèdit que havia demanat, justament per muntar-se
aquest laboratori. Llavors comença doncs, a traduir llibres de química i té en aquest cas un contracte per escriure un llibre de química orgànica per tal d'anar doncs, tenint ingressos econòmics. Tot això passa en la dècada de 1860 a Rússia. És una època d'importants reformes socials i polítiques que després tornarà a passar, perquè això també marca una mica el personatge. Entre els anys 60 i 67 doncs, ocupa diferents posicions en institucions educatives com l'Institut Pedagògic on havia estudiat i la mateixa Universitat de Sant Petersburg. I finalment, l'any 65, ja és la seva tesis doctoral, una tesis doctoral sobre les combinacions de l'alcohol i l'aigua. I el punt clau. L'any 67 es fa càrrec d'un curs de química general a la Universitat de Sant Petersburg. Això marcarà definitivament la trajectòria d'aquest personatge i el farà, diguem, entre cometes, doncs, famós. Per què? Ara, aquí també deixa taula de Mendeleev molt més visible, amb una tipografia més actual, perquè sigui més entenedora. Bé, ell, els llibres de química que estaven en aquell moment són tot, la majoria, traduccions de llibres de francesos, el rus, estan la majoria d'ells, diguem, desfassats, perquè és una època que la química progressa molt ràpidament i, per tant, pensa que no té cap llibre d'aquests per traduir que valgui la pena i ha de fer el seu propi llibre de química. I comença a escriure doncs, els dos volums d'aquest llibre i quan comença el segon volum, que és l'any 69, es troba que dels 63 elements que aquell moment es coneixien, doncs tan sols n'ha descrit 8 i n'hi queden moltíssims per descriure. I veu que allò, tal com va el ritme i tal com exposa, presenta aquests elements, no se'n sortirà. Perquè, per entendre's, per presentar un llibre de química general no es feia com es fa actualment, sinó que els elements s'introduïen quan es parlava de les substàncies on estaven. Per exemple, es parlava de l'aigua, doncs era una bona ocasió per parlar de l'hidrogen i l'oxigen. Això allargava molt els continguts a mesura doncs, que hi havia cada vegada més elements. I va pensar que t'havia de trobar una altra estratègia didàctica, en aquest cas, un altre recurs, per tal de poder presentar tots aquests elements en aquest llibre de química general. Aleshores, és quan comença a ordenar els elements, ben coneguts, aquests 55 que li resten, siguin dos criteris. L'ordre creixent dels pesos atòmics, ja en parlem una miqueta després, i la periodicitat de propietats químiques. Això vol dir la regularitat de les propietats químiques. És a dir, aquests elements, Mendeleev se'n dona compte, no és pas l'únic, això també ja en parlarem, se'n dona compte doncs, que es poden agrupar els diferents elements que es coneixen en grups, de tal manera que els que parten al mateix grup tenen propietats semblants, regularitats amb les seves propietats. Ara després us poso un exemple perquè ens entenguem tots què vol dir això per no entrar en masses detalls. Però succeeix, fixeu-vos que pels que recordeu la taula periòdica, sobretot els que doncs, fa relativament poc que l'heu estudiat, veureu que no s'assembla gens amb el seu ordre a la que coneixem nosaltres. S'ha de llegir, diguem, no d'esquerra, dreta i dalt baix, s'ha de llegir de dalt baix i d'esquerra, dreta. Bé, ara això no és massa important. Però què succeeix abans d'imprimir-se aquest segon volum? És una altra cosa important. Que és que Mendeleev fa imprimir un full com aquest, i aquest és l'esborrany d'aquest full, d'aquesta taula periòdica inicial que us he ensenyat abans, la fa imprimir per fer-la en francès i en rus. En fa imprimir uns 150 exemplars en rus i uns 50 en francès. Això és important també, perquè vol dir que la taula periòdica, bàsicament, aquesta és coneguda a Rússia. 50 exemplars d'aquella època a Europa, no res. No se m'ha ni entrat pràcticament ningú de que allò existia. En el març d'aquest any, l'any 69, la taula es presenta a la Societat Russa de Química, ell no hi és present quan es presenta aquesta taula, fa un company seu, i l'any 69 aquesta primera proposta de taula periòdica finalment es publica en una revista de química, també a la Societat Russa de Química. Insisteixo que tot això passa a Rússia, no s'entén ningú tot això, tot queda a Rússia. Vull destacar dues coses. Quan ell presenta aquest full per imprimir, dona els títols, els encapçalaments d'aquest full a l'impressor en francès i en rus. A dalt en rus i baix en francès. Un que rus 11 i 5, en francès una miqueta més, doncs la part que està en rus
està traduïda, no? I l'encapçalament seria un intent d'un sistema d'elements basat en els seus pesos atòmics, les seves afinitats químiques. Per tant, fixeu-vos que no parla de taula. El nom de taula és molt posterior. Parla de sistema d'elements. Tampoc parla de sistema periòdic d'elements. La idea de periodicitat tampoc apareix. En canvi, sí que apareix la paraula afinitats químiques. Recordeu aquella taula que hem citat abans en símbols alquímics? Una taula d'afinitats, és a dir, de les semblances que hi ha entre les substàncies químiques. Per tant, la idea de que està ordenada no tan sols pels pesos atòmics, sinó també perquè els elements estan ordenats perquè s'assemblen d'alguna manera o altra. Amb el títol en francès és molt semblant. No fa servir la paraula sistema o classificació, que la va esborrar, en comptes doncs, d'afinitats químiques, fa servir el terme funcions químiques. Bé, hem parlat molt de periodicitat i, per tant, m'agradaria posar un exemple que fos breument de què vol dir això de la periodicitat. Llavors he escollit aquesta... Un moment, no l'engeguis, eh? No, espera un momentet. No enrere, enrere, l'anterior. Vale, un momentet, un momentet. He agafat uns elements del primer grup, que se'n diu el liti, sodi, potassi, el cesi, perquè tots ells quan reaccionen amb l'aigua tenen un mateix tipus de reacció. Alliberen l'hidrogen de l'aigua i formen un òxid o un hidròxid i alliberen una certa quantitat d'energia. Tant és una reacció que és molt semblant en tots ells, però en tots ells està graduada aquesta reacció. No tots reaccionen amb la mateixa intensitat. Ara... Now let's see another reaction of the alkali metals, the reaction with water. We'll start with lithium. Això és el liti. The metal floats on the water and reacts with it, giving off hydrogen gas. Això és vigorosa, no? Now for sodium. El sodi. The same sort of thing happens, although the reaction is a bit more vigorous. Més vigorosa que el que era abans. All the alkali metals react with water in the same way. Potassi. Now for potassium. This time you'll see a flame. The heat given out by the reaction. Se libera tanta energia que l'hidrogen que surt s'encén, s'inflama. El rubidi, molt més vigorós. This time we put a safety screen between us and the reaction. You can see that things gradually become more terrifying as we go down the group. Let's try cesium. I ara el cesi. Bé, això és el que ens agrada als químics, d'ensenyar coses que explotin, si no té gràcia. Bé, bromes a part. És a dir, això vol dir la periodicitat d'una una regularitat, una gradació amb una propietat. Aquí se li ve una quantitat d'energia, però cada vegada, a mesura que es va baixant per aquest grup, aquesta quantitat d'energia se n'allibera més i en menys temps, en més ràpidament. I això fa doncs, que l'hidrogen que surt s'inflami. Per tant, aquesta seria l'idea de periodicitat, per ens entenguem tots una miqueta al voltant d'això. Bé, hem dit que estaven ordenades a la taula periòdica en base als pesos atòmics. Un momentet, encara ja m'he liat. Ah, sí. Bé, ens farà falta una miqueta entrar en una mica de més de detall què és això dels pesos atòmics, per entendre una miqueta. L'idea de que la matèria està formada per àtoms és una idea molt antiga, per tant no existiré massa en tot això, una idea que se'n va als anys, als segles anteriors a Cris, en els filòsofs grecs, sobretot en Demòcrit, quan postula l'existència de partícules petitíssimes, els àtoms, amb la constitució de la matèria. En el món de la química aquesta idea va sempre perdurar. Alguns químics la van adoptar, altres no, però va ser una idea sempre una mica fugaç, en el sentit que sí, es posava en un llibre que la matèria estava formada per partícules, però aquí s'acabava tot. Aquestes partícules no servien per interpretar res, almenys en el món de la química. Fins que al segle XIX, John Dalton va presentar, va idear la seva teoria atòmica-química, en què, evidentment, proposava que cada element estigués format per un mateix tipus d'àtoms i cada àtom
tenia que tenir un pes relatiu a l'àtom d'hidrogen. Per tant, es quantifiquen els pesos d'aquests àtoms. No explico com ho va fer, però és d'una manera, diguem, que sui generis, no? Va dotar l'hidrogen, el més petit, que pensava que era el menys pesant, pes 1, i va comparar la resta d'àtoms coneguts amb l'hidrogen. Ara no entrem al detall com va fer-ho, i així, per exemple, doncs, l'oxigen pesava 7, aquí no vaig passar bé jo, el carboni 5, el fòsfor 9, l'única cosa que volia dir era que un àtom d'oxigen pesava 7 vegades més que un d'hidrogen, i res més. Els símbols, com podeu veure, alguns són heredats dels símbols alquímics, comencen a aparèixer lletres, per tant, ja més semblants als nostres símbols. Presenta aquesta taula d'elements ordenada per pesos atòmics, però res més. No cal treure d'aquí cap idea sobre propietats. No és una taula periòdica, simplement és una taula dels elements ordenada del que pesa menys al que pesa més, sense més interès. Us recordeu que us he dit que quan Mendeleev estava a Alemanya, a Heidelberg, allò era una cosa important, que ell estava a Alemanya, perquè a banda d'estar doncs, en un laboratori, com va ser el laboratori de Bunsen, a principis de l'any 1860, el mes de setembre del 1860, es celebra aquesta ciutat de la Karlsruhe, Alemanya, un primer congrés de químics, el primer congrés de químics de la història. I per què? Perquè el món de la química havia evolucionat moltíssim, hi havia moltes coses per resoldre, i llavors els, diguem, els popes de la química, com que Coulet, Dumas, etc., van decidir reunir-se per tal de poder aclarir i pactar algunes coses. Quines coses? Per exemple, la diferència entre el que era un àtom i una molècula, o la diàspora que hi havia de càlculs de pesos atòmics i de taules de pesos atòmics, que era realment una cosa bastant enredada. Bé, el protagonista d'aquest congrés no va ser realment cap d'aquestes grans figures de la química en aquell moment a Europa, sinó va ser aquest químic italià, professor de química de la Universitat de Gènova, que era Stanislao Cannizzaro. Cannizzaro va ressuscitar d'alguna manera les idees d'un altre químic italià, Amadeo Avogadro, sobre com mesurar amb el màxim d'exactitud els pesos atòmics. I això va ser la gran revolució que va haver-hi en aquest congrés de Karlsruhe. No va, diguem, d'alguna manera aclarir les coses definitivament, però va posar les pautes del camí a seguir per aclarir-les. I justament això va impactar molt a Mendeleev, perquè després, quan va necessitar els pesos atòmics per fer la seva taula, necessitava pesos atòmics els més exactes possibles. I va ser aleshores quan va d'alguna manera, trobar amb la proposta de Cannizzaro una manera de poder-lo calcular d'una manera doncs, més acurada. Vull dir per un moment aquí, amb aquest fet, per dir doncs, que el sistema periòdic de Mendeleev va sorgir en l'ensenyament de la química. O sigui, va sortir d'una recerca del laboratori, tot i que els efectes del laboratori van ser importants. Sorgeix perquè Mendeleev té que escriure un llibre de química. Mendeleev pels seus estudiants de química de la universitat. Mendeleev necessita ordenar amb el seu llibre els diferents elements. Necessita un recurs didàctic per ensenyar la química en aquests moments. I s'ha acut aquesta taula periòdica. I per altra banda, la figura d'Estanislao Cannizzaro és també molt important per elaborar tot això. Però Cannizzaro també va, d'alguna manera, elaborar aquesta metodologia per calcular pesos atòmics perquè ho necessitava per les seves classes de química a la Universitat de Gènova. Per tant, el context de l'ensenyament de la química és importantíssim per entendre per què va sorgir la primera taula periòdica de Mendeleev. Bé, els anys posteriors a l'elaboració d'aquesta taula periòdica, doncs Mendeleev va anar fent canvis, provatures, recol·locant els seus elements, i el 1870 presenta una nova versió que sembla molt més a la nostra, 8 columnes ordenats de manera semblant en grups com el tenim a la nostra taula, però continua estant en rus. Per tant, continua sent desconeguda, o bastant desconeguda. Té l'avantatge, doncs, entre altres coses, que prediu el descobriment de nous elements. El que us deia abans, ja m'he perdut, aquí no hi ha cap interrogant, però hi ha un guionet davant del signe igual.
Això vol dir que aquí suposa que hi ha d'haver un element. Sap? I fins i tot diu quan pesarà. I fins i tot pot preveure les seves propietats. Això no s'ha descobert. Però preveu que existeixin elements. Tot allà on vegeu un llunet, que des d'aquí ho veig malament, aquí i aquí, per exemple, tot allà on veieu un llunet a l'esquerra, el símbol igual, vol dir que preveu l'existència d'un element que encara no s'ha descobert. Proposa modificar alguns pesos atòmics que ja es coneixien i, evidentment, acomoda, fa entrar en aquesta taula tot el que ja es coneixia sobre els elements, doncs, això, ja coneguts. I, finalment, l'any 1871 publica una nova versió, ara en alemany, amb una revista prestigiosa com són els Anals de Física i de Farmàcia a Alemanya. Clar, evidentment, a partir d'aquell moment, això és conegut. I és a partir d'aquell moment que la taula periòdica Mendeleev, amb aquesta versió més semblant a la moderna, comença a ser divulgada i a ser coneguda i a ser discutida, perquè no tothom va ni molt menys admetre aquesta ordenació que proposava Mendeleev. Bé, això d'alguna manera va marcar l'inici de la fama de Mendeleev com un químic prestigiós i aquí, en aquest article, refereix per primera vegada a una llei periòdica. Surt per primera vegada la idea de periodicitat. Per tant, la taula de Mendeleev deixa de tenir un valor didàctic, deixa de ser un recurs per ensenyar química a uns alumnes per convertir-se en una llei científica, per entendre, en valor, o una llei amb valor científic. Ens trobem davant, diguem, d'una llei feta a taula, quan normalment en ciència estem acostumats a veure les lleis amb una formulació matemàtica o bé amb un enunciat textual, com són moltes lleis de la ponderals de la química, perquè tenim una llei que queda visualitzada en una taula. Bé, el que deia abans, abans heu vist aquí, ara això és un detall d'aquella taula que veieu abans, en què hi ha uns quants elements en què hi ha un número, que és el pes atòmic que preveu que ha d'haver-hi, i hi ha un guiuet a l'esquerra perquè preveu que allà hi ha d'haver-hi un element. En particular, aquests són alguns dels elements que hi va preveure. Va posar davant del símbol d'un element ja conegut, el prefix eca, que en sànscrit vol dir el primer, l'ecabor, l'ecalumini o l'ecasilici, que es van anar descobrint doncs, els anys posteriors, i eren l'escandi, el gali o bé el germani. Per tant, com a llei, com a tal llei periòdica, com a tal llei científica, preveia l'absència d'alguns elements, simplement hi havia elements que no podien existir, no hi havia lloc per ells a la taula, entre aquell pes atòmic i aquell pes atòmic no n'hi havia cap més. Per tant, no existiria. O, hi ha altres que sí, que havien d'existir. I, per tant, hi havia les propietats, sobretot el pes atòmic, d'elements que havien de descobrir-se. Cal dir, no entro en més detalls, que alguns d'aquests elements no es van descobrir mai. Per tant, no totes les previsions que van fer van ser, diguem, reeixides. Per això sol passar en ciències. Les coses no són sempre com un voldria que fossin. Bé, abandonem una mica el personatge de Mendeleev, que es menja tota aquesta història, per dir que, mentrestant, hi ha altra gent que fa altres coses al voltant de les classificacions. Moltíssima gent. Esmento potser els que són més coneguts, no? Com van ser les tríades de Doberainer, que va classificar aquests trios d'elements i va veure que el pes atòmic de l'element que està al mig és la mitjana hermètica dels que estan als extrems. Jean Courtois, a l'any 62, va fer el que ell va anomenar un pis telúric, que no era altra cosa que una taula periòdica en tres dimensions. Tant, cuidado amb això. Perdó. Les octaves de Newlands, un químic anglès, va ordenar a la taula els elements coneguts aquelles hores en 8 columnes, que no tots, però molts d'aquests elements, el seu pes atòmic es diferenciava en 7 unitats. I, per acabar, una amb aquestes poques taules, recordar-la d'un altre químic alemany, Meyer, perquè aquest va ser el que va entrar en conflicte amb Mendeleev. Meyer va proposar des de l'any 1864 unes ordenacions d'elements amb unes taules, diguem, periòdiques, que eren, o van fer la competència més tard, les taules de Mendeleev. Eren força completes i força exactes, per tant, no eren unes, diguem, males taules. Per què no van reeixir? I per què va reeixir, doncs, finalment, la taula de Mendeleev? Doncs per una raó molt simple, perquè la taula de Mendeleev feia previsions, cosa que Meyer no va preveure,
nous elements. I això en ciència és molt important, que les lleis preveguin fets. Si no pots preveure res, és una llei que queda curta. I per altra banda, Mendeley va defensar de manera molt, diguem, agressiva la seva taula. O sigui, va ser un bon defensor de les seves idees i això, doncs, ja sabem que qui millor es defensa al final també ho veu recompensat. Bé, com a tota llei que científica, doncs, té anomalies, té problemes i també té solucions. Una de les grans anomalies que va tenir tota la periòdica Mendeleev va ser l'escolament dels gasos nobles. Eren substàncies que no estaven previstes que existissin, entre altres coses perquè no es combinaven amb ningú en aquell moment. Avui en dia, doncs, sabem que hi ha combinacions. Per tant, on col·locar-les? Si no hi ha manera de relacionar-les amb ningú, si són inerts, tant, no tenen, entre cometes, propietats de combinació. Això va ser un greu problema. Va estar a punt de tirar per terra tota la periòdica Mendeleev, però és un gran fracàs no acomodar aquests casos aquí, de la taula, on hi ha quedat orfe. Finalment, justament la persona que els va descobrir bona part d'aquests casos inerts, va ser Ramsey, va suggerir a Mendeleev que afegís un grup més a la taula, el vuitè grup, i allà posar els casos inerts. Així ens va fer i va salvar, diguem, la situació. I un fet important, també amb l'evolució de la taula periòdica, va ser la contribució dels físics. En aquell moment els físics estan coneixent molt bé l'interior dels àtoms. Mendeleev va ser una persona que això el va superar del tot, en el sentit que per ell l'àtom havia de ser immutable, per tant, descobrir que hi havia electrons, que hi havia un nucli, potser en partícules, això va ser una cosa que mai va acabar d'entomar, aquesta suposada divisibilitat de l'àtom. I l'aportació d'un físic com Moseley, que va corroborar, va confirmar l'existència d'un número, ben bé ell no va ser qui el va, diguem, suggerir, va ser un altre físic holandès que el va suggerir, però ell va confirmar que existia un número que era o simbolitzava la càrrega del nucli, doncs en deia aquell moment càrrega nuclear. Avui en dia és el nombre atòmic, el nombre de partícules que hi ha dins del nucli. És el que es deia en aquella taula que hem vist moderna, actual, aquell número que hi havia a l'esquerra de cada casella, allò representa, doncs, la matrícula de cada element. Cada element té aquell número com a matrícula. I allò és un número enter, vull dir que després del 24 ve el 25, no ve el 24,5. Per tant, entre 24 i 25 no hi ha segur cap element. Això és molt important, ja, perquè definitivament queda clar quins elements no poden existir. No n'hi ha més que els que hi ha allà. Va servir per corregir la posició dubtosa d'alguns elements, com el níquel i el cobalt, que estaven competint ben bé per una casella de la taula periòdica, el iode i el telur, em sembla, també. I va servir per clarificar dubtes que hi havia, com també la solució del problema dels àtoms isòtops. Àtoms, doncs, que tenien, per entendre's, el mateix número de matrícula, però no tenien el mateix pes. Bé, llavors, això també va solucionar, doncs, entenent que eren àtoms d'un mateix element i no pas àtoms diferents. Bé, fins aquí, d'alguna manera, seria l'evolució que va tenir a l'època de Mendeleev, una mica més posterior, amb els inconvenients que va tenir tota la periòdica, l'exposició de com es va generar, en quin context es va generar. En què, doncs, per presentar-vos una mica aquest context en què es va generar. Això passa a la dècada del 1960 i és una època convulsa a Rússia. El tsar Alexandre II és un tsar reformista, entre cometes, i inicia la gran reforma el febrer del 1961. I una d'aquestes claus de la gran reforma que inicia el tsar Alexandre II és l'evolució de la servitud, la dependència que hi havia entre els terratenents i els, diguem, pagesos, aquesta mena de servitud d'esclavatge entre l'amo i el ser, no, el servidor. Entre una de les mesures que es va aprovar amb aquesta reforma va ser facilitar que el gent jove, amb pocs recursos, pogués entrar a la universitat. Però això va acabar portant problemes, mals entesos i, per tant, també malestar entre els mateixos universitaris. Va començar a haver-hi el rumor infundat de que els estudiants perderien aquests avantatges de poder estudiar a la universitat si no tenien recursos, que s'aboliria també el règim assemblearen en què funcionaven. Això va causar un problema, doncs, imaginar, doncs,
important de revoltes universitàries, i això va agafar els professors entremig. Fer cas doncs, a les institucions o als estudiants de quin cantó ens posem. Mentre Dieff com a altres va posar al costat dels estudiants, això va acabar una mica malament perquè la societat es va tancar, ell va arribar a perdre provisionalment la seva plaça de professor i fins anys després no la va tornar a recuperar. Bé, això va acabar abruptament, aquesta reforma de l'any 81, quan va haver atemptat contra el tsar Alexandre II. Això va ser definitiu, va abandonar totes les reformes que s'havien iniciat i va ser un període llarg de repressió en la població que tots sabem que l'any 17 del segon cicle doncs va acabar com va acabar. Bé, una mica ja per acabar, presentar-vos una mica el personatge des del punt de vista més públic. Hem vist que Mendeleev que feia costat als estudiants amb aquesta revolta. Ens podria donar l'imatge que Mendeleev era un progressista, un liberal en termes actuals. No és més així. De fet, era un força conservador. Ell feia costat a l'autocràcia dels tsars a Rússia. Això sí, fent costat també a les reformes que es proposaven per tal de millorar-les, però no pas per, diguem, enderrocar el règim tsarista. Va ser un consultor expert al Ministeri de Finances, com amb la taxació d'alcohols, amb les reformes agràries. També del Ministeri de Marina va participar en el disseny d'un vaixell trencaclosques per l'Àrtic. Director també de l'Oficina de Pesos i Mesures a Rússia, amb introducció, per tant, en el sistema mètric a Rússia, i també un consultor privat a la indústria petrolera de Bakú, i un conseller també polític, altres afers, diguem, més universitaris del tsar Alexandre III. Realment va ser això, un bon ambaixador de l'essència d'Europa a Rússia, és a dir, va ser reconegut d'alguna manera per l'essència europea, occidental, com el seu representant a Rússia i també en general l'estament científic i acadèmic rus va veure amb ell el seu representant a l'Europa occidental. M'agradaria acabar dient només una cosa. Clar, que hem parlat molt de Mendeleev perquè fa 150 anys la seva taula periòdica i ha anat un protagonisme que es mereix el personatge. Però m'agradaria també dir que la taula periòdica, i ha fet algun apunt, no és realment l'obra d'una sola persona. I hem vist abans que a l'època de Mendeleev hi havia altra gent que havia fet les seves aportacions a la classificació dels elements. I Mendeleev ho sabia tot això. No vull dir que ho copiés, ni molt menys. Per tant, tot s'ha de posar al seu context. I encara més, quan diu pas temps de parlar de tot això, molts manuals de química de l'època, tots els manuals francesos, els autors proposen classificacions dels elements, que no són pas l'element de Dieff, ni els que hem vist abans, sinó simplement classificacions com a recurs didàctic per ensenyar o per explicar com són les propietats dels elements químics. Segurament per això va haver-hi molta reticència a introduir l'element de Dieff als llibres de text de química, de forma immediata, perquè els manuals de química ja tenien les seves classificacions, que anaven bé per explicar químic, per explicar. Per tant, no va ser fàcil introduir aquesta taula periòdica als manuals de química. Volia fer això, voldria d'alguna manera deixar clar que la taula periòdica va ser un altre cas també d'una creativitat col·lectiva, que van participar-hi molta més gent, que no pas únicament l'heroi mitificat, però que, evidentment, va tenir el seu mèrit, que va ser Mendeleev. Això és tot. Moltes gràcies. Quin és el futur que té la taula periòdica? Bueno, d'alguna manera, és a dir, els nous elements que aniran sortint. És una pregunta que he de fer amb un químic. Amb un químic actiu, no? En el sentit que jo ara realment desconec amb els elements sintètics que s'estan produint, quines, diguem, les perspectives que se'n descobreixin més. Vaig sentir dir, o he llegit, no sé ara si és una cosa o l'altra, que pot haver una època en què no es descobreixin, doncs, nous elements de forma senzilla.
o senzill, amb els mecanismes que es tenen actualment per descobrir nous elements. Però que això és possible que no apareixin més. És una pregunta que jo, de veritat, no... De fet, la pregunta se la feia al físic. Perquè si és... És que no soc físic. Han dit que sí, no? Ah, químic. Ah, tu pintes que eres físic. Perdona. No és cap ofensa, és químic. No, no, no. Deixo córrer, però ara que ho diu vostè. No, el fet, el tema, és dir, és que més que per sistemes de síntesi, possiblement hi haurà nous elements que s'obtindran a través de reaccions nuclears. És dir, i el model de capes atòmic, que ve també reflectit en el model de capes nuclear, preveu l'existència d'illes d'estabilitat nuclear. És a dir, per setes igual a 120 i 140 i coses així, setes que avui en dia no existeixen i que són molt difícils de fer un centre nuclear, poden haver-hi isòtops que siguin fortament estables i certs models nuclears preveuen que tinguin vides mitges de l'ordre de milers d'anys. Llavors, esclar, amb aquests elements en milers d'anys, potser podràs jugar més per aconseguir-ne de més amunt i així amb tota aquesta dinàmica. El problema que tenen els elements, diguem, entre cometes sintètics, almenys els que coneixem ara, fent una vida molt curta. Sí. Llavors això obre qüestions com dir, bueno, realment, si és un element, el pots manipular, fer reaccions com pots fer els elements, és a dir, posa en dubte també o en qüestió l'idea pròpiament d'un element químic, no? En el sentit clàssic d'una substància simple que la qual en un laboratori estàndard es pot manipular. Sí, la teoria tan curta. Ja, però la cosa és que el model de capes nuclear, que en definitiva és la constitució, el que caracteritza el nucli, el que caracteritza, i per tant el que caracteritza l'àtom, el que preveu és que hi hagin números màgics, és a dir, que siguin elements molt més estables dels que avui en dia es poden aconseguir a partir dels elements, diguem-ne, naturals radioactius que hi ha, és a dir, i fins i tot els artificials que fabriquem ara. De totes maneres, no és fàcil fer-les, que hi ha. No puc dir encara d'això. Moltes gràcies. A vostè. Bé, passarem a... Diguem-ne, ja a començar a lo interessant, que és repartir els premis. Alguns són coneguts, uns altres, és a dir, no tant, i per tant pot haver-hi un cert interès, és a dir, una certa ànsia, és a dir, encara anem per feina. El que sí que passa és que a mi m'agradaria dir dues coses, sisplau, i no serem molt llargues. Jo voldria, quan acabem l'acte, reunir-me 30 segons amb els 21 seleccionats que van a l'Olimpiada, és a dir, i 30 segons més amb tots els professors de física que hi ha aquí. Simplement ho dic això perquè no ens anem tots de pressa i corrents, és a dir, allò que hi ha que ens espera a baix. Doncs bé, comencem? Sí, comencem. Sí, comencem amb els premis del 5è concurs de fotografia. El primer premi és per Lucía Itxau Jiménez, del Col·legi Josep Riera de Reus. Hola, por ahí te verán. El segon premi és per Sergi Castro Castillo, de l'Institut Guindàvols de Lleida. Felicitats. Felicitats. Bé, l'exèrcit, afegeixo una cosa. Ja sabeu que després dels tres premis
hi ha la votació popular. Llavors, la persona que té l'exèrcit també és un dels guanyadors del vot popular, que aquest any se'n van donar dos per una sèrie de problemes informàtics. Aquells dos van quedar pràcticament empatats i va haver-hi un retard en el tancament de l'ordinador i llavors s'han donat dos premis populars. Però un se l'emporta la mateixa persona que s'emporta l'exèrcit, que és Míriam García Rodríguez, de l'Institut Pompeu Fabra de Martorell. I l'altre vot popular és per Lucía Cortés Páez, del Col·legi Sant Andreu de Badalona. Molt bé, ara passem als premis dels treballs de recerca al batxillerat de l'any de la convocatòria de l'any passat. Sempre hi ha dos premis, no és un primer i segon, hi ha dos premis, i alguns excessis, que això depèn de l'any. Començarem pels premis, que són un fet per l'estudiant Guillem Sanz Olivella, de l'Institut de l'Arbós, sota la direcció de la professora Sònia Pérez Méndez, amb el treball La geometria del so. Sisplau. L'altre premi és fet per l'estudiant Mireia Carvajal Librado, de l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni, sota la direcció del professor Antoni Colomer, i el títol de treball és Per què volen els avions? El túnel del vent. Anem als excessis, que aquest any van ser, bueno, l'any passat van ser quatre. El primer està fet per tres estudiants, Roger Díaz Codina, Miquel García Molina i Carles Ruiz Rovira, de l'Escola Sant Gervasi, Cooperativa de Mollet del Vallès, sota la direcció de la professora Júlia Fernández. El títol del treball és Descobrint el sol, de radioastronomia amb una antena de televisió. Moltes felicitats. Tu qui ets? Són una part d'així que ells escolten. No t'hi dones com res. Miquel. Un altre excèssit és per Joan Massa Josep, de l'Institut Guindenàvols de Lleida, sota la direcció del professor Anicet Cursiells. El títol del treball és Determinació experimental del camp magnètic de la Terra. No, té.
Un altre accèssit és per Joan Cucurull Benet, de l'Institut Jaume Balmes de Barcelona, pel treball fet sota la direcció de la professora Teresa Canàlies, amb el títol El llop, un fenomen acústic molt curiós. I finalment el quart accèssit és per l'estudiant Alba Malagón Márquez de l'Institut de Celrà, fet sota la direcció del professor Josep Ribas amb el títol La física sobre rodes. Bé, doncs passem a donar els premis de l'Olimpiada. Tenim una llista llarga. Com sabeu, les normes obliguen a que no poden anar a la fase espanyola més de 3 estudiants del mateix centre. Això fa que, diguem-ne, nosaltres donem més de 21 premis, que són els 21 olímpics, perquè pensem que, diguem-ne, els que no poden anar, és a dir, també mereixen el nostre reconeixement exactament igual que l'altre. No tenen el premi del viatge, però sí, com a mínim, és a dir, tenen el premi del nostre aplaudiment i el nostre reconeixement. Comencem per ordre. Amb la posició 24ena, és Albert López, de l'Institució Cultural del CIC, que va treure 74 punts sobre 100. Amb 75 punts i mig és Pau Biosca, d'Aula Escola Europea, que és dels que no pot anar d'això, perquè veureu que Aula surt bastant sovint. També amb 75 punts i mig, Edgar Guardiola, de l'Escola Puigcerver de Reus. Comença per on vulguis. Felicitats, té. Amb 76 punts i mig, Eloi Iglesias, de l'IES Baix Montseny, de Sant Celoni. Felicitats. També amb 76 punts i mig, Ignasi Segura, que torna a ser d'Aula Escola Europea. La 19ª posició és per Ivan Rodríguez, de l'IES Antoni de Martí Franquès, de Tarragona. I ha tret 77 punts. Amb 77 i mig tenim Elena Arias, de l'Escola Ipsi. Gràcies. Bé, amb 78 punts teníem Andrés Oriol, del Col·legi Viaró, però ha renunciat a la seva participació per un problema de calendari. De totes maneres, crec que es mereix el nostre aplaudiment, exactament igual que els altres. Ah, no, està aquí. Bona.
No, que tu vas renunciar. Ara, bueno, però has vingut aquí, eh? Vale. Tenim un d'això de més o no? De què? Un diploma no el tenim, no l'hem fet per ell. Com és teu? Això no, no. Bueno, te'l farem arribar, eh, Andrés Oriol? Te'l farem arribar. Sí, home, clar. Andrés Oriol, que pensava que no vindries, o plegant, no pensava que no vindries. No, ja te l'enviarem, el diploma, no pateixis, eh? Bé, amb 17a posició i 78 punts també tenim el Marc Torrecillas d'Elies Jaume Vicenç Vives, que és de Girona. A continuació, amb 78 punts i mig, Ferran Hernández d'Elies Jaume Callís de Vic. Felicitats. D'Elies Josep Brugulat, Arnau Pedrés, amb 78,8. I amb 79 punts, Arnau Prats, del Col·legi d'Estonac, de Barcelona. Moltes felicitats. Felicitats. Amb 30a posició i 80 punts i mig, 80,5, tenim en Misael Samir Malki, de l'Escola Pia de Sant Antoni, de Barcelona. A continuació, també amb 80 punts i mig, ve en Miquel Puig, de Belllloc del Pla. Míriam Lorenzo, d'Aula Escola Europea, que té 82 punts i mig. Felicitats. Amb 84 punts i mig i la desena posició, Víctor Ballester, de l'Ies de Llauna, de Badalona. Suposo que el van de l'Institut és veritat, no? Diu Llauna, sí. Sí, sí. Bé, de l'Ies Terrassa, Oriol Baeza, òbviament de Terrassa. Felicitats. Amb 86 punts, Àlex Pasqual, de l'Escola Mare de Déu de la Salut de Sabadell. El xist és molt fàcil, veieu? Terrassa i Sabadell van un al costat de l'altre. Al costat, jo he dit un al costat de l'altre. Amadeu Carceller, de l'Aula Escola Europea, amb 86 punts i mig. Quants anys? 8 o 7 o 8. La sisena posició és per Víctor Fonoll, amb 87,8 punts, de l'Ies Infanta Isabel d'Aragó, que és de Barcelona.
hi són. En cinquena posició, Òscar Bogdel, de l'IES Jaume Vicens Vives, de Girona. M'has entès, no? Encara que ho he pronunciat malament, segur. També del Jaume Vicens Vives ve el Sergi Soler, que té aquí 90 punts i també, evidentment, ve de Girona. No sé si us ho podeu imaginar, però la puntuació màxima és 100. O sigui que estem força amunt. De l'IES El Sui, de Cardedeu, Nassar Roca. ...91,3. I que això és important perquè és la puntuació no la saben, eh? Felicitats. Bé, ara aquí tenim una cosa que ens omple de goig i joia. El número 2, que va treure 93 punts, que és Pau Cantos, ha renunciat a anar a l'Olimpiada perquè és un estudiant de primer de batxillerat. Jo, com pot, pavilat que pot arribar a ser un nano de primer, que fa uns problemes de segon, és a dir, i a més els fa bé. De totes maneres, Pau, sisplau, et mereixes el nostre aplaudiment. Bueno, em sembla que no ho he dit, evidentment és d'aula. Bueno, lo d'evidentment no, és d'aula. Bueno, i ara aquí passa aquelles coses que no havia passat mai. És a dir, jo porto 10 anys, més de 12 anys, dedicant-me a aquestes històries i mai a la meva vida havia vist un estudiant que tragués, és a dir, 100 punts sobre 100. I a més vull fer esment d'una cosa important. Aquest any hem posat 6 problemes diferents, i cada professor ha corregit un problema independent. Això vol dir que aquesta persona, que es diu Albert López i que és d'aula, és a dir, ha aconseguit que 6 professors, tots els professors, puntuïn el seu problema que han corregit, és a dir, amb la màxima puntuació. Sisplau, Albert. Ah, que el seu pare... Bueno, és igual, te mereixes igual, eh? Però si ho vols dir tu mateix. Dic que l'Albert no pot venir perquè està participant a l'Olimpiada Espanyola de Biologia en aquests moments. I pots explicar-ho de les matemàtiques, de l'Olimpiada de Matemàtiques, també, o no? Sí, també va participar la setmana passada a l'Espanyola de Matemàtiques i va quedar en tercera posició. Cal reconèixer que avui és la festa dels nois, és a dir, que és el seu dia, ells s'ho mereixen, és a dir, i tenen, és a dir, tot el nostre entusiasme. Jo voldria fer també esment, és a dir, del nostre agraïment a totes les famílies d'aquests nois que han lluitat perquè arribin on han arribat i aquí està. I també vull fer esment, és a dir, als seus tutors. En particular, vull parlar d'uns quants, que estan aquí i per les raons diferents. Per exemple, en Miquel Sugranyes, que és de l'Escola Puigcerdé, en Rafael Joanola, que és del Josep Brogulat, el Gerard Fernández, que és de la Llauna i de l'Elies de Llauna, en Xavier González, que és de l'Infanta Isabel d'Aragó, i en Xavier Salvat, que és de l'Elies El Sui, són professors que és la primera vegada que participen a l'Olimpiada, és a dir, tots els anys que nosaltres portem un registre que és des del 2006. És a dir, els volia, si estan aquí, i si no quedarà gravat, els volia donar el nostre agraïment per començar a pertànyer a la família de les Olimpiades i animar-los a que l'any que ve segueixin preparant estudiants
collonuts com aquests, és a dir, perquè es puguin presentar amb aquests. Per altra banda, per l'altre extrem, vull fer esment específic de la BEDVAC de la Institució Cultural del CIC i de José Martín Galindo del Col·legi Viaró, perquè són persones que des del 2006 fins al 2019, és a dir, que són 14 anys, durant 14 anys han estat presentant alumnes a l'Olimpiada. I crec que això també es mereix un reconeixement. I per acabar... I per acabar, vull reconèixer especialment la tasca d'en Jordi Mazón, d'Aula Escola Europea, que com heu vist, és a dir, ha portat aquí 6 estudiants entre les 24 millors notes. Crec, bueno, jo ja li he preguntat al Jordi si ell cobra o paga per fer aquesta feina, perquè jo realment, és a dir, després d'haver-me dedicat 40 anys a l'ensenyament, possiblement pagaria per tindre estudiants així. Jordi, sisplau... Bé, una notícia abans de donar per tancat l'acte i de tal, és dir, heu vist que heu tingut la bosseta, dintre de la bossa hi ha un llibre, si mireu l'autor, veureu que és una paraula que acaba de sortir i l'autor ho teniu per aquí i s'ha ofert molt amablement a signar tots els exemplars que vulgueu, o sigui que si aneu de pressa, és dir, abans que fugi, és dir, us assignarà el llibre. Abans d'acabar, una qüestió de l'ordre pràctic. Si voleu posar els diplomes dins un sobre, aquí en teniu, podeu agafar-los. Us recordo, sisplau, que els olímpics, els que van a Salamanca, només els 21 que van a Salamanca, si volen vindre per aquí, que rebran unes instruccions, i en particular, sisplau, que vingui la Míriam, que es va oferir molt amablement a explicar com s'omplia un paper que és nou d'aquest any, que és un Cristo, que suposo que algun ja l'haurà patit intentat omplir, aviam si funciona. Per altra banda, és a dir, a mi m'agradaria parlar amb tots els professors de física i química que estan aquí presents per un tema que no té res a veure amb l'Olimpiada, però sí que té a veure amb la física i amb la Societat Catalana de Física. Si voleu vindre cap aquí als Olímpics, sisplau...